Hola, Mumbés. Hola, Jardinés. Hola, Cunés. ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Avui porto un altre lloc. Avui portem, porto unes endevinalles. Vale? Atenció. La primera. Una capseta blanca que s'obre i no es tanca. Què és? Vinga, vinga, la segona. Aviam, diu, per fora duc vestit verd i per dins batxa vermell amb botons que llencen els qui se'n mengen. Qui sóc? Vinga, la tercera. Blanca per dintre, verda per fora. Si vols que t'ho digui, espera. Qui sóc? I la última, una fruita que pot ser de tres colors: verd, groc o vermell. Què serà? Vale, doncs ara, si l'heu encertat i voleu, podeu fer els dibuixos de les quatre endevinalles. Una pista. Avui m'he llevat amb molta gana. Són totes coses per menjar. D'acord? Me la podeu dibuixar i me l'envieu. Un petit.